Un mes, els membres de la Societat de Caçadors La Diana van celebrar la tradicional tirada coneguda com la Copa President. Les quasi 60 escopetes participants de la prova podien realitzar les tirades a tres pistes, 26a edició de la Copa que va omplir les instal·lacions del camp de tir durant tot el matí. Avui és la Copa President, jo m'estrené com a nou president. La competició és el tirador a 12 coloms, va per puntuació, és premis. Avui, la tirada d'avui són de 50-55 tiradors, ni el més o menys. Sobre la crisi, avui la tirada està molt bé. Premi per a tots els participants de la tirada i per al campió, el trofeu que va entregant-se al millor des de fa 26 anys, la Gran Copa del President. Esta és una de les proves de caràcter anual més estimades pels socis de la Diana. Però tots els que participaren ja tenien la vista a la competició més esperada de l'any, el tir social, el dia amb més participants i premis de la temporada que es celebrarà el pròxim diumenge 24 d'abril. Per part de la societat ja està quasi tot a punt. El dia 24 és el tir social, la previsió és molt bona de les empreses, gent col·laboradora en premis i en regals, s'esperen de 70, 80, 100 escopetes, i aquest dia és molt bo perquè la gent que participa al tirador té tirar 20 coloms i s'esperen un bon dia. Pel que respecta a esta Copa President, els participants estigueren competint des de les primeres hores del matí fins a quasi l'hora de dinar. Les puntuacions valoraven l'encert del caçador amb 12 coloms, 3 coloms per cada una de les 4 entrades en les que es podien participar. La tirada va deixar com a tercer classificat a José Ortega, segon Isidro Desco i com a campió a Miguel Torrent.